Entenem que pel treball que es fa des del 112 s'atenen totes les trucades que es realitzen. Per repreguntar, té la paraula la senyora Laia Estrada. Sí, miri, no és cert, malauradament no és cert, es perden trucades. Jo no he sabut trobar la xifra exacta i per això li preguntava a vostè, per veure si me la podia proporcionar. Continuarem investigant, però entenem que hauria de ser una xifra pública, bàsicament perquè és un indicador de que aquest servei no funciona com hauria, tenint en compte el que precisament vostè estava dient, la importància cabdal d'aquest servei. I això mateix, que aquest servei no funciona com hauria, és el que ha portat a les treballadores i treballadors del 112 a convocar una jornada de vaga a la vigília de Sant Joan, donada la situació greu en la que es troben. La fallida de la darrera empresa ha estat només la gota que ha fet vessar el got, però la situació és insostenible des de fa anys. I l'explicació és senzilla. Quan una empresa privada gestiona un servei públic i essencial, ho fa pensant en obtenir el màxim de beneficis possible a costa d'abaratir els costos en les condicions laborals i en la qualitat del servei. I això ho podem constatar en el dia a dia de què passa dins del 112. Veiem, per exemple, com a les empreses els surt molt més a compte deixar que es perdin trucades, que se'n perden, o que hi hagi un temps d'espera que és inacceptable i els surt més a compte pagar la sanció que els comporta aquestes xifres que no pas activar les guàrdies que caldrien perquè el servei funcionés com hauria de funcionar. Aquesta insuficiència de personal, a més, es tradueix en una sobrecàrrega de les treballadores que fan que no puguin atendre amb la qualitat que haurien, perquè estan sotmeses a una gran pressió i a un gran estrès. I alhora, aquesta sobrecàrrega fa que precisament es perdin moltes trucades o simplement que es perdin trucades que no s'haurien de perdre perquè estem parlant de situacions d'urgència, com indica el nom d'aquest servei. Fixi's, a més, que a les empreses els surt molt més a compte tenir a la majoria del personal més del 90% de la plantilla en jornades reduïdes, perquè d'aquesta manera tenen major flexibilitat, i això fa que hi hagi una gran temporalitat, que cada vegada que hi ha gent nova que es forma, marxin i hagin de tornar a formar gent, i això comporta també una pitjor qualitat del servei. Vostès volen que tinguem un servei de trucades d'urgència de qualitat a l'alçada de les necessitats de la població? Volen això? Doncs comencin a internalitzar aquest servei i fins que no ho facin, com a mínim, imposin unes condicions a les empreses